Hola, bon dia, estem aquí a Castellet i anem a veure el pantà de Foix, anem a fer una ruta que ja va al pantà i a res anem per la carretera una mica fins a trobar el punt d'inici perquè hem deixat el cotxe al pàrquing. Així és que, apa, comencem, que tenim una estoneta per davant. Vinga, fins ara! Al poble del Castellet. Hem fet una part de la ruta de la Diputació pel pantà de Foix. Ha sigut molt xula, no hem vist cap ànec ni aus, però res, la veritat és que la ruta ha sigut molt xula, hem anat per pista, corriolets i tal, molt guai. I res, hem arribat aquí al poble, hem fet un vermutillo i res, i ara anem a fer una visita a on serà, què veurem, després us ho expliquem. Apa, fins aquí un moment. Anem a fer la visita del castell, ens hem enterat, és gratuïta i es pot visitar per dintre. Així és que ens hem apuntat i sort, podem entrar. Ara a 2:15 tenim l'entrada i res, anem a veure què veiem. Apa, després explico. Com podeu veure, qui millor s'ho està passant és l'ovelleta, que no para de muntar-se en cavalls. Són de ferro, encara que ella es pensen de debò, però li fa molta il·lu. És molt xulo. Hem visitat el castell, impressionant, la veritat és que és molt xulo, tot molt nou, la veritat és que molt. I res, ens han fet una petita explicació, ara amb el tema del Covid les visites són més curtetes, però la veritat és que per ser gratis, superbé. Així és que anem, ja sortim del castell, dintre no es podien fer fotos, per això no hi ha. Heu de vindre a veure'l si el voleu veure. I res, ens n'anem a dinar, que tenim gana. Apa, fins després, bye, fins al proper Simo Ruta.